Bon dia! Avui us presento els Fun Facts d'Austràlia número 3. Començaré parlant una mica del transport a Austràlia. Per exemple, quan vas al tramvia, els seients són de 4. Llavors hi ha 2 i 2, un davant de l'altre. Però són molt estrets. I com aquí la gent no es toca, si un seu... Imagineu-vos que aquí està la finestra i aquí està el passadís. Si un seu aquí, el que seu aquí, com són tan estrets, hi ha molt poc espai per dues persones, ha de seure com amb mig cul a fora per no tocar l'altra persona. Llavors li queda el cul com penjant del seient. Llavors tots els coixinets dels trams estan donats de la cantonada cap a baix perquè tothom seu a la punta per no tocar-se. Llavors tu seus i encara que et vulguis acostar a la persona perquè a tu t'és igual tocar l'altra persona, et queda el cul com penjant perquè està deformat. El tram va per on van els cotxes, no? O sigui, pel mig, i els cotxes van pels costats. Però a vegades els cotxes també van per la via del tram si no hi ha tram, que per mi és molt confús perquè dic, com t'enteres que ve un tram? Perquè el veus. Bueno, molt xungo. I quan tu vols pujar al tram, aixeques la mà, o et veu, o us creueu mirades, encara no ho he entès molt bé això com va. Jo sempre aixeco la mà per si un cas. Pare, i llavors el senyor para, i llavors els cotxes que hi ha pel costat han de parar, perquè tu creuis per la carretera i pugis al tram. Si hi ha algun cotxe empanat i tu vas empanat, pues, accidente. Sí, una mica perillós. Al final ja em vaig acostumar a confiar en que els cotxes pararien, llavors tu quan aixeques la mà, camines. I que passe lo que Dios quiera. L'altra cosa és que quan baixes al tram hi ha algunes parades que baixes i hi ha una barana com perquè suposo que no t'empotris amb un cotxe que està venint. Però és que la barana està com a mig metre del tram, per tant baixes i has de caminar com de costat gairebé perquè no hi caps, i si el semàfor està en vermell que no pots creuar encara t'has d'esperar i el tram te peina. Una cosa que em molesta molt aquí són els semàfors. Els semàfors has d'apretar un botó perquè es posin en verd. Fins aquí tot bé. Apretes el botó, t'esperes, i llavors de cop fa... Llavors tu ja t'estresses, comences a caminar estressat. Verd, camines com amb taquicàrdia perquè ja està fent pipi, dius, què vol dir pipi? Ja que s'acaba? Sí, s'acaba molt ràpid. Vaig comptar uns semàfors de Melbourne i eren 12 segons per un crucer super ample, 12 segons en verd, després 15 segons parpellejant, que dius, estic molt estressada durant 15 segons, dona'm més segons en verd, no? I després 30 segons en vermell, que ni cotxes ni vianants passen, i jo, no entiendo. Després, els australians es refereixen a backpackers, o sigui, quan els australians parlen de backpackers, que són mochileros, parlen dels europeus. O sigui, quan ells estan parlant de sí, vaig viure amb un backpacker, i jo, backpacker? Sí, per ells són europeus, que som els que venim aquí a fer les feines xungues, com feines a les granges, o de cambrers, o coses així. I també quan diuen que van a un backpackers, vol dir que van a un hostal. En comptes de dir hostel, li diuen backpackers. A Queensland, que és al nord, no canvien l'hora perquè estressen a les vaques. Així que ja no hi ha canvi d'horari. Aquí una altra cosa, la gent no és gaire... no expressen gaire les seves emocions. Si hi ha algú que està com una mica ai, que vida més dura, no sé què, tenen una dita que fan servir bastant, que és eat a tablespoon of concrete, harden up... No, wait, un moment. Eat a tablespoon of concrete and harden the fuck up, princess. O sigui, menja't una cullerada de ciment i fes-te forta, princesa. I normalment això li diuen als homes del pal, espavila. O sigui, que es mengin ciment perquè les emocions es facin fortes i es congelin i es quedin allà sense moure's. Molt fort. Hi ha una altra cosa que em va sorprendre molt, quan vam viure en cotxe, que ens van dir vigileu per la nit perquè se us poden creuar cangurs, que ens va passar. Si se us creua un cangur i
i esquiveu i xoqueu contra un arbre, el seguro no us cobreix. Ara, si atropelleu el cangur, el seguro us cobreix. Per tant, la teoria és: ves conduint, si veus un cangur, mata'l. Una altra cosa és quan vaig caminant pel carrer i ve molta gent, així, fum, fum, fum. Al principi jo tenia la tendència de girar a la dreta, perquè nosaltres caminem per la dreta del carrer, normalment, no? O tenim la tendència de quan ve algú girar cap a la dreta. Però després vaig pensar que estàs a Austràlia, deu ser cap a l'esquerra, perquè em xocava amb la gent. I ens vaig començar a girar cap a l'esquerra, però llavors no, tampoc funcionava. Començàvem a fer així, i al final vaig decidir queda't quieta, i ens em quedava quieta i passaven. I després vaig anar preguntant a australians: vosaltres per quina banda del carrer camineu? O quan pugeu per les escales o aquestes coses, i em diuen: com quina banda? No hi ha cap banda. I jo: ahora lo entiendo todo. Es veu que sí que hi ha una banda que és com la que van els cotxes per l'esquerra, però tot i així la gent no li fot ni puto cas, i a l'haver tanta gent de fora, doncs cadascú fa el que li surt del... I l'última, això, seguint amb lo de que no es toquen, si tu li vols dir alguna cosa a un estrany, a una persona que no coneixes, li dius ei, i no es gira, doncs jo li toco, no?, del pal, ei, i s'espanten molt, fan del pal, alguien va matar. Sí, llavors no puc tocar a la gent perquè s'espanten, fins i tot a la gent que conec. Si hi ha algú per casa o al cole i els hi faig ei, bueno, pegan un bot com si corre que hay fuego. Ja està, fins a la pròxima.